Farem un plat de cuina de càmping. Hola, família, estem de vacances! I avui us anem a ensenyar un plat molt fàcil, molt simple, que ja veureu que us agradarà molt. Tenim figues i tenim pernil salat. Figues i pernil salat. Figues i pernil salat. Bueno, que, o sigui, ja acostuma a ser casero. Sí, però avui és però casero ja ser... versió... Heavy. Versió canvi. Tenim un plat on servirem tot. Tenim pernil. Pernil salat, que ens l'hem portat de la xarcuteria d'allà del barri. Ens l'han... Han basat el buit en fer... Exactament, perquè aquí estem de càmping, aquí no podem estar així amb tanta història. I després tenim figues. D'acord? Anem a posar... Figues de les fines! Figues de les fines. El primer que del pagès. És posar la... Ai, no hem dit res. Hola, Aurora, que estàs aquí al darrere. Hola! Hola. Doncs el primer que farem un llit amb totes les... Un llit. Un llit de... És que això ho diuen els cuiners. Diuen, farem un llit, farem... Farem un llit, un llit. Farem un llit, farem un llit. Mira, això li trec tot el d'allò, d'acord? Això normalment pots demanar, que no t'hi posin tant de plàstic, però com que estem de càmping, ho hem de portar tot ben conservat, perquè si no es fa malbé i es llença el menjar. I no fa falta. Doncs mira, això, quan diuen els cuiners, anem a fer un llit, volen dir que poses tot el sota, aquí, sí? Per menjar. Tenim molta gana, o sigui que estem aquí... I que som quadre. Posant-hi moltes ganes, vale? Que el que veig, que tenim allà els cubells per fer la barbacoa i posar-hi aigua. Ai, calla, calla. Però no mireu a la finestra. No mireu a la finestra, això és com si no estigués passant. Però ja has fet un spoiler, Aurora? Bueno, és un spoiler. Bueno. Doncs això, acabo aquí de posar tot el que vindria sent el plat, vale? Posarem aquí, el cobrirem tota la part de baix. I després, el que farem... Mira, farem així un zoom. Vale? Així. Ensenya-ho aquí. És un pernil molt bo. És que la xarcutera del barri de Sant Antoni ho fa molt bé, del mercat, nens. Jo aprofito per fer publicitat. Aleshores, ara agafarem les figues. Ensenya-les, ensenya-les. Sí? Del pagès. Del pagès, d'aquí. No les hem pogut congelar. Si les congeles, les pots tallar molt fines. Però clar, aquí estem de càmping. D'acord? És la versió de càmping. Aleshores, això si renta bé, ja ho hem rentat abans, es pot utilitzar, es pot menjar la pell que li agradi. Qui no, doncs amb una cullereta o amb el que sigui. Vale? Aleshores, el que farem en principi és tallar-les per la meitat, així amb aquest ganivet. Ah! Les tallarem així i si alguna és una mica més gran com aquesta, potser podem fer quarts. Jo ja us dic que aquest vídeo editat no serà gaire reeixit, però bueno. No serà gaire reeixit, però farem... Li hem posat interès aquí, mira. Interès, interès. Interès. A veure, aquí... Més se senten els nens. Sí. Del costat. Que estem de camping, nen. Què vols? Vale, i les anirem posant aquí sobre del llit, Les anem posant a dormir. Aleshores, si ho vaig fent així... A dormir. Si convé, ja faré les seves càmeres ràpides i càmeres lentes. Bueno, ara si vas parlant i vas fent... Sí. Tampoc. Si vaig parlant i vaig fent, doncs ja està bé, no? També? Sí. Anem deixant tot aquí. Per exemple, avui que has vingut d'excursió tot el dia que hem estat al llac, arribes aquí... Vale, i això són 5 minuts que ho prepares, ja ho tens. Ja has menjat. Porta molt d'aliment. Després et pots fer una mica de formatge, ja que estem a França, doncs agafes, compres formatge. Exactament. I fas unes torrades de pa amb formatge. I ja està. Després, que estàs en un càmping d'animació i vols anar una estoneta a veure l'espectacle, vas. Que no, doncs un sempre al càmping s'ha de portar jocs de taula. El Rumi... L'Uno... L'Uno... El 2... El 2... Hi ha un joc que es diu el 2. Per això... Nosaltres el tenim. Que no sé com a jugar. No, sí, és que jo una vegada vaig veure les instruccions... Bueno, que ens anem del tema, tu. Aquí ho tenim. Però ja està. Ja està. Adeu!